Ciutadans no tindria un pla B si efectivament el senyor Montoro fera com està fent ara, que diu que no traspassa els diners o que està retrasant els diners o que no traspassa els diners que no són del senyor Montoro, que són diners dels valencians. Uh-huh. Per tant, no tindries més remei que exigir o bé a l'Estat o bé seguir endeutant-nos, que és a lo que mos castiga sistemàticament un govern i un altre govern que han permès que per a financiar serveis bàsics com l'educació, els serveis socials o la sanitat, els valencians hagin tingut que reiteradament assistir a tindre préstecs. Per tant, jo el que no entendria és que no arribarem a un acord en aquesta legislatura per a que el finançament dels valencians es resolguera d'una vegada per totes.